Bona tarda a tothom i agrair, evidentment, abans de tot als organitzadors i a la Rosa Alcoy en particular que m'hagi convidat una vegada més a aquestes manifestacions tan originals que organitza ella i que tenen aquests títols que fins que no es veu el volum publicat, tanta originalitat costa a vegades d'imaginar que després sortirà un volum amb tot ben lligat, no? Doncs gràcies, Rosa. Jo us parlaré avui d'un tema que em preocupa des de fa temps, que m'interessa des de fa temps, relacionat amb problemes varis sobre el món funerari medieval i una cosa molt particular de l'edat mitjana, que és el tema de la reutilització de tombes, dels transferiments de cossos i també dels transferiments de tombes i dels intercanvis des d'aquest punt de vista. Una cosa que, com deia, molt particular a l'edat mitjana, que difícilment trobem exemples, i en tot cas no generalitzats, en èpoques posteriors, i que, per exemple, en l'últim volum, el volum que acaba de publicar la Rosa Alcoy, amb totes les nostres contribucions del darrer col·loqui, ja hi vaig publicar un text sobre un punt molt particular que són el transferiment de les despulles del fons del magnànim de Nàpols a Poblet. Una història divertida, complicada i plena de política al darrere. Deia que avui seria potser extravagant per un famós fer-se enterrar en el sarcòfag d'una altra persona, coneguda o no coneguda. Seria gairebé inimaginable que una personalitat vulgui utilitzar la iconografia, les imatges que donaven celebritat i posteritat a un altre personatge en un temps precedent o contemporani. Perquè, en el fons, i en primera instància, la mort és posteritat, és identitat i posteritat, això tant des del punt de vista del culte dels sants com del culte dels famosos. I la tumba és un lloc d'atracció col·lectiva, s'apropa la col·lectivitat, la família, però també, en el cas de persones més importants, els grups socials s'acosten a la tumba i d'aquí ve tot un fenomen molt medieval que és el de l'exposició dels cossos, transferiment dels cossos, i aquesta exposició dels cossos medievals és pràcticament l'única cosa, ja ho veureu, que podríem dir que continua en els segles successius. Cada sant, cada personatge important té les seves pròpies escenificacions, és a dir, una tumba en cada cas serveix per coses molt precises. I com a màxim, diríem, com a inspiració de l'edat mitjana en els segles posteriors, com a màxim potser l'edat mitjana ha inspirat algunes capelles del segle XIX als cementiris. Però, en canvi, les còpies són molt freqüents. Per exemple, les còpies del Sant Sepulcre de Jerusalem, com que Crist ha ressuscitat, no es posa el problema del cos i, per tant, es pot copiar indefinidament la tumba del Sant Sepulcre de Jerusalem en forma de monument circular, de cupoleta, en miniatura, més gran, i es pot, diríem, crear una difusió d'un culte sense el cos. Aquest és un element molt important. Per això, i en tenim tants exemples, tant siguin a l'arquitectura monumental com en els petits temples o construccions circulars a l'interior d'una església o d'un palau. Hi ha també el problema, com veureu, dels espais col·lectius, és a dir, que poden acollir diverses tumbes, capelles familiars, panteons o grups de tumbes i que també pateixen o volen ésser, diríem, canviades de lloc. A vegades veureu casos molt singulars de canvis de trossos de tumba a l'intern d'un mateix panteó i tot això, en el fons, és una manera d'ocupar l'espai dels altres, és a dir, per què s'assumeix o no s'assumeix la identitat dels altres? Perquè en el fons és això, fer-se enterrar en la tomba d'un personatge que té una inscripció i que explica qui hi havia i què havia fet. És d'una manera, com diríem, en el sentit més literal, gairebé d'usurpació d'identitat.
És un fenomen, per altra banda, poc estudiat des del punt de vista ideològic. Des del punt de vista tècnic, sí. És a dir, hi ha hagut molts estudis sobre la reutilització des del punt de vista de la història de l'art, de la història formal de l'art, doncs de les tombes, sobretot esculpides. Després tenim casos molt variats, és a dir, el fenomen d'una reconstitució posterior d'un panteó, d'un panteó real o d'un panteó comtal o simplement, com el cas de Saint-Denis, la reconstrucció del passat, de la història pràcticament d'un país, des dels reis merovingis fins als més recents, la reconstitució en un cert moment d'aquest passat. Això és bastant semblant al tema de la translació dels cossos dels sants amb cos o sense. El problema central, que no li trobarem encara explicació, però que potser amb aquesta edició, amb aquesta suma d'exemples, doncs podrem apropar-nos a entendre una mica. El problema central és això, que ens costa donar explicacions sobre el saber el per què en cada cas s'ha actuat d'una manera o d'una altra. Per què algú volia passar a la posteritat d'una manera precisa o per què volia passar a la posteritat adoptant la identitat d'una altra. La identitat són les imatges, és una inscripció, és un escut heràldic, són aquestes coses. Per què aquesta voluntat es tradueix en una expressió pública molt forta? I tampoc sabem sempre si això és resultat d'una pressió col·lectiva, d'una passió de tota la vida de la persona, o bé d'una decisió, diríem, sobtada en un cert moment. D'una manera o d'una altra ens trobem davant d'un problema gran. Aleshores, per entendre-lo, per apropar-nos a entendre aquest problema, jo he utilitzat diversos camins, com veureu, intentant agrupar temàticament aquestes problemàtiques i començant per entendre les més senzilles, és a dir, tot el fenomen medieval que tots coneixeu molt bé, de mort, sepultura i després transferiment d'aquests cossos. Aquí tenim els detalls del brodat de Bayeux, en el qual ens trobem amb una mort molt important, la d'Eduard, dit després el confessor, que en la seva mort decideix o accepta o vol aquest tipus tan poc habitual d'enterrament que acabem de veure ara, és a dir, el pas del rei amb corona a l'enterrament d'humilitat i després el sistema de processó cap a un lloc en el qual serà exposat públicament. Aquest fenomen, que és molt corrent a l'edat mitjana, va molt lligat a tot el problema de la visualització del cos. És a dir, obrir la tomba portarà a veure un cos. Veureu una mica més endavant que hi ha tot un fenomen que és el d'apropament a la tomba. En el fenomen d'apropament a la tomba, però això no és només pels sants, és pels sants i per les persones que tenen el poder d'atracció. La tomba és una atracció, és un lloc d'atracció. Aleshores, en aquests casos, l'apropament a la tomba podrà ser molt gosat, com veureu després. Es podrà entrar a dins de la tomba i anar a prop del cos. Això, evidentment, ho tenim més ben documentat en el cas dels sants, però no cal anar a l'edat mitjana perquè sabem molt bé el culte dels sants contemporanis, oi? A vegades no cal que hi hagi cos ni tomba. Penseu, per exemple, en el memorial de Lady Di a París, que és simplement el lloc on va tenir l'accident, al damunt d'aquell pont, i allò serveix per al regrupament col·lectiu al voltant d'un sant, sant màrtir en aquest cas, del nostre període més actual. Tot això, per l'edat mitjana, evidentment, és molt més, diríem, visualitzat, perquè la iconografia és molt més forta en aquests casos. Deia que va lligat en l'apropament al cos. Per apropar-se al cos s'ha d'obrir la tomba, s'ha de trobar el cos íntegre, i això és un fenomen molt medieval que després s'ha anat tenint una posteritat. Aquest apropament a la tomba, aquest trobar el cos íntegre, va molt lligat a tot el fenomen de les translacions. És a dir, aquí tenim un cas molt clar en el qual veiem el fenomen que després estudiarem en els casos més concrets. Això és un panell d'un retaule de Košice, a Eslovàquia actualment, l'antic Hongria,
en el qual trobem la mort de Santa Elisabet, la seva, diríem, elevació, l'obertura de la tomba, la troben íntegra i veieu al darrere el monument que està preparat per acollir aquest cos i que serà un monument que es podrà obrir, aquí es veu molt bé el mecanisme d'obertura d'aquesta tomba relicari, perquè en el fons tota tomba és un relicari, tot depèn de la devoció que donem a aquell cos, perquè el relicari tingui aquestes característiques o unes altres, i en el cas aquest veieu molt clar com és el sistema, quin mecanisme que permet d'obrir i tancar aquest monument. En aquests casos, arribarem, ara aquesta és una introducció més general, arribarem a aquest fenomen que estudiarem amb calma després, que és el fenomen de la reutilització d'una tomba precedent, prestigiosa, se sap o no se sap de qui era, però veieu de quina manera es reutilitza, en aquest cas, es dona identitat en aquesta tomba, en aquest cas senzillament instal·lant, l'estudiarem, la veurem amb calma després, aquest sarcòfag el tornarem a veure, instal·lant simplement un signe heràldic. L'heràldic és molt important en el fenomen de transformació de les tombes. Per altra banda, l'heràldic és molt important per qualsevol moment i element i estudi de l'edat mitjana i sobretot pel tema d'identitat que tant ens interessa avui. La tomba s'ha d'entendre també un altre fenomen, diríem, precedent en aquesta introducció per entendre també després tota la problemàtica d'aquesta bogeria medieval per recuperar les tombes del passat. S'ha d'entendre, doncs, el fenomen, o diríem, d'una certa manera, la importància del sarcòfag. I la importància del sarcòfag lligat sempre a l'única cosa que compta en l'iconografia medieval del judici final i en la iconografia medieval en general del poder feudal primer i senyorial o d'un altre tipus en els segles posteriors, que és la resurrecció. O sigui, no s'entén tot el sistema medieval si no s'entén l'element central que és la resurrecció dels cossos, aquest fenomen que anirà acompanyat del judici final. I tot el sistema de por i de, diríem, bons dolents, tranquil·litat, excitació, ordre i desordre, tot això va lligat en el fenomen de la separació dels cossos entre els bons i els dolents. Però es dona per entès, com veieu aquí en el timpà d'Autun, en la part baixa es dona per entès que aquests cossos ressusciten del sarcòfag, el sarcòfag en el qual evidentment s'enterren els mortals rics, els que es poden finançar un sarcòfag. No cal recordar que el nombre de sarcòfags o de mortals enterrats en sarcòfags importants són ben poc numerosos en comparació amb tots els altres enterraments. Un detall del timpà d'Autun i el mateix el timpà de Conca, veieu on s'escenifica encara més qui obre el tap de la tomba i surt el personatge en el moment de la resurrecció. Evidentment, això és idèntic al que heu vist abans, que és el retrobament dels cossos. El retrobament dels cossos correspon a això. Són els humans que obren la tomba i troben el cos en estat, diríem, d'incorrupte. I el punt central d'aquest fenomen és, evidentment, la resurrecció de Jesucrist de la tomba, en aquest cas molt escenificada, diríem ja en període més avançat de l'edat mitjana, ja molt escenificada amb un sarcòfag. I la sortida de Crist d'aquest sarcòfag és el que explica tot això que hem vist fins ara. Lligat a aquest tema ve el tema general de la santitat de la tomba. És a dir, una tomba és santa, el grau de santedat li donarem nosaltres en funció del tipus de culte que vulguem donar a aquesta tomba, una tomba diríem un enterrament d'un sant, un enterrament d'un màrtir, un enterrament d'un comte, d'un rei, d'un membre de la família. El de grau de santedat no vol dir res més que el grau de devoció que s'hi pugui donar. Per tant, cal protegir la tomba, evidentment, però al mateix temps la tomba té un doble sentit. D'una banda, diríem, l'exposició pública és un acte d'arrogància, és un acte de posteritat. No hi ha cap diferència entre una tomba, un sarcòfag ben monumental al mig d'una església o un retrat romà en una plaça pública. És a dir, són símbols de posteritat, com una estàtua a cavall d'un personatge important del segle XVIII o del segle XIX o actual. La tomba és això, és el voler mantenir-se viu, present entre els vius. I aquesta posteritat s'exerceix amb imatges.
amb imatges, amb l'absència d'imatges en alguns casos, però amb imatges que poden correspondre a gustos privats d'aquella persona o que poden correspondre a una finalitat política molt determinada en relació amb un objectiu de culte, de pelegrinatge, econòmic sempre, i això depèn molt directament de la comunitat, en el cas de religiós o d'altres sistemes que gestionen aquest tipus de culte. Podem pensar a qualsevol, diríem, cos venerat actualment, a Itàlia, per esmentar-ne un, Padre Pio, per exemple, i el culte fervorós al voltant d'un personatge que genera tot un sistema econòmic. I, per tant, les imatges aniran lligades amb el que es vol valoritzar d'aquest personatge. En aquest cas, no és ell qui ho vol valoritzar, són els altres els que exploten el sistema. I, per tant, aquí, en els casos en què no tenim per l'edat mitjana la documentació escrita, no sabem pas sempre com ha anat la decisió i l'exposició d'aquest cos. Aquí tenim un exemple un detall d'un panell que es troba al Museu de Sant Marc a Venècia, en el qual veiem, doncs, el sistema de culte, apropar-se a la tomba. No hi ha aquí la possibilitat d'anar més lluny perquè es manté la distància, però en la tomba d'Eduard el Confessor a Anglaterra, doncs en la nova tomba per Sant Eduard, més tardana, ja evidentment mitjans, si no una mica més tard del segle XIII, veiem el fenomen successiu, vull dir, l'atreviment més fort, que és entrar a la tomba. O sigui, penetrar prop d'un cos és obtenir-ne els beneficis més immediats. Això és simplement el mateix que quan es compra un record en un centre de pelegrinatge. Anem a Montserrat i comprem una medalleta i ens l'emportem a casa, és el mateix. Però si poguéssim entrar en el cos d'aquella tomba venerada, doncs ens podríem potser emportar un tros. Per això tenim molts testimonis. A Santa Fe de Conques, el relat del pelegrinatge del segle XI, ens dona, al voltant de l'any 1000, ens dona tot el sistema. Tant el sistema de protecció del relicari per evitar que amb el pretext d'endur-se un trosset d'aquell relicari, en realitat el que s'enduen és una miqueta d'or i per tant van debilitant la tesorització que representa aquell relicari, el pes d'or que representa aquell relicari, el van debilitant, però al mateix temps aquest sistema protegeix bé i aleshores s'instal·len uns sistemes de protecció, que són unes reixes en aquest cas, en altres casos unes altres, però sempre amb un sistema molt organitzat. Quan aquella peregrina que se'n va de casa seva per anar a Conques, a Santa Fe, doncs té por que la santa li demani de deixar les seves joies personals, ella, per no deixar-les, no té menys fe, però simplement vol protegir-les, les deixa a casa. I aleshores hi ha aquell episodi tan cèlebre, al voltant de l'any 1000, sempre Bernard d'Angers, que diu que la santa li fa, si apareix en el camí, l'atura i li diu: torna a casa a buscar els braçalets que t'has deixat i me'ls portis. Evidentment, això és un sistema econòmic, i s'ha d'entendre això per entendre el fenomen. Veieu aquí, doncs, deia, penetrar dins de la tomba, una cosa molt poc estudiada però molt freqüent a l'edat mitjana, com demostren, veieu, aquest tipus de tombes que tenen ja previstos els forats per poder-se apropar al cos, que es troba a dins o sota, o en el cas que us mostraré ara, veieu, el cos potser es trobava a sobre. En tot cas, els exemples són molt numerosos d'aquest tipus d'instal·lacions que permeten un sistema d'apropament al cos. Hi ha casos molt més cèlebres, no és ben bé el tema del que us estic parlant, però hi ha casos, per exemple, com la tomba de Sant Làzar a Autun, en la qual es passa sota del cos, que correspon a aquella imatge de l'Eva que està ajaguda en el dintell de la porta d'entrada dels penitents. Aquestes tombes, aquests sarcòfags, s'exposen. S'exposen buits o s'exposen plens. El sarcòfag és un objecte d'exposició, és un objecte venerat, no cal que sigui en funció de les imatges que s'hi representen, a vegades sí, d'altres no cal, ja ho veureu, però és un objecte important. És un objecte important pel material, a vegades per la iconografia, a vegades per un prestigi llegendari que no sempre tenim documentat escrit,
Per tant, heu reconegut tots la Catedral de Tarragona i el sarcòfag exposat, més públicament impossible, en la façana. Això d'exposar la tumba és molt freqüent i, evidentment, és un element essencial de l'escenografia medieval. Aquí tenim les 3 tombes principals d'Enric II Plantagenet, del Ricard Cor d'Alló i de Leonor d'Aquitània a Fontevraud. Aquí ens trobem amb un sistema d'exposició de la tumba que és com exposar el cos. És com mostrar el cos. És a dir, diríem, la posteritat, en aquest cas, del cos ve donada, i això evidentment és el punt central de l'edat mitjana, ve donada per l'exhibició del cos representat. I aquest cos representat, a vegades, pot ser, com veieu aquí, doncs situat, la tumba se situa en un lloc privilegiat. Aquí veieu un exemple que és d'un panell de Paolo Veneziano, en el qual es veu com aquestes caixes es posaven al damunt de l'altar o al damunt, diríem, d'una part elevada que permetés un pas i una exhibició i una obertura, ja ho veureu d'aquí a un moment. Reconeixeu en aquest sistema d'exposar la tumba que us estic explicant i de mica en mica d'anar exposant el cos, reconeixeu una de les 3 principals tombes de fusta. Moltes d'aquestes tombes eren de fusta i a vegades ens n'hem oblidat. Moltes d'aquestes tombes eren de fusta, són les de Sigena al Museu de Lleida, aquesta és la d'Isabel d'Aragó, però mireu bé que el panell d'un enterrament femení, diríem, molt semblant en el que acabem de veure, aquest és el del Museu Diocesà de Barcelona, Santa Maria de Cervelló, fixeu-vos bé que hi ha un sistema, mireu aquí a l'esquerra, aquí per exemple, ho veieu molt clarament, s'obre la tumba, es pot obrir pel davant. I per tant, això de que la tumba s'obri pel davant és un element essencial per entendre l'exhibició del cos. Aquesta exhibició del cos està molt ben documentada en el cas de la tumba de la Beata Juliana del Museu de Correr de Venècia. Aquesta és una santa molt celebrada a Venècia que va néixer el 1186, prop de Venècia, a la regió de Treviso, i era una santa que va fundar el monestir a Venècia i va ser molt celebrada. Després de la seva mort, la santa la van enterrar en terra, diríem, a la terra del monestir, i pocs anys després de la seva mort, 35 anys més o menys després de la seva mort, es va produir aquell fenomen llegendari que acompanya tantes vides de sants, que és que va sortir, doncs, diu la llegenda, una nit al cementiri moltes llums i van anar i van trobar el cos intacte de la santa. Aleshores, el cos d'aquesta santa, que ja era venerada pels seus fets en vida, es va situar en aquesta caixa de fusta. Aquesta caixa de fusta és molt important perquè és prou coneguda, més o menys cap al 1297. Aquesta caixa de fusta planteja moltes interessants qüestions en funció d'aquests problemes que us estic explicant avui. Primera de totes, fixeu-vos bé que la pintura important està a dins de la tapa, és a dir, estar a dins de la tapa vol dir que quan la tumba està tancada, aquesta decoració és com els objectes que es posen dins de la tumba, és a dir, són allà per la contemplació privada del mort. Després, la tumba té un sistema que permet d'obrir i d'exposar. Ja enteneu que les pintures de la part frontal són més tardanes, són del segle XVIII, no? Però la pintura, ara una mica restaurada, que es troba encara, i molt cèlebre per altra banda, la caixa, no ha estat gairebé mai estudiada, però les pintures sí, perquè evidentment corresponen a un element essencial de la pintura a la zona de Venècia d'aquests anys. Però aquesta caixa és molt interessant perquè, fixeu-vos, el sistema, això és al darrere, fixeu-vos, estava exposada, el sistema és aquest que veieu en aquest dibuix. És a dir, la part anterior, central, s'obre, i s'obre en certs moments i permet de visualitzar l'interior de la tumba. Torno enrere, veieu, es veu bastant bé, fins i tot en el cofre conservat, avui està exposat al Museu Correr a Venècia. Doncs es veu molt bé el sistema i tenim molta documentació, fins que en època moderna la santa, com tantes altres, va patir una traslàcio i la van portar en un sarcòfag d'època barroca
i aquesta caixa va quedar abandonada fins que va anar a parar al museu, per sort, perquè és un testimoni molt interessant d'un sistema que existia regionalment i localment, com demostra aquesta altra, la caixa de San Secondo, que estava en una illa de la Llaguna Veneciana, coneguda només per aquest gravat del segle XVIII, i que ens dona el testimoni, diríem, d'una moda local, fins a un cert punt, d'aquest tipus de caixes pintades per dintre i per fora. És molt interessant perquè després el discurs es pot allargar amb tots els sants sepulcres d'Alemanya, en territori germànic, que s'obren, hi ha el Crist a dins i es pot treure, etc. Però com que ens limitem als vius, als morts que eren vius, doncs el tema dels sants sepulcres no el tocaré. Aquestes caixes tenen una iconografia per fora i una iconografia per dins, però evidentment casos molt numerosos. Aquí ja heu reconegut, potser almenys els amics croates que estan aquí a la sala hauran reconegut la celebríssima caixa, en aquest cas d'orfebreria, de Sant Simeó a Zadar. Aquest és un exemple magnífic d'aquesta problemàtica, és a dir, aquí tenim una caixa tancada, exposada, amb episodis de la vida a fora i amb l'estàtua jacent del sant en la part superior. Això és la part posterior, veieu que es pot obrir, ara estem veient la part posterior quan la caixa està oberta, i aquí la veiem oberta amb una fotografia antiga en la qual, quan s'obre, es veu el cos del sant. Tot aquest sistema de reutilització, d'exposició, d'obertures, aquest sí que té una continuïtat en períodes posteriors. Aquesta idea d'exposar el cos dels sants o dels personatges importants que tenen una celebritat amb una col·lectivitat, hi ha dos models, el model incorrupte perquè es descobreix incorrupte o el model incorrupte perquè s'ha volgut que es mantingués incorrupte i doncs s'ha preparat perquè fos incorrupte. En aquest cas, doncs, el capellà d'Ars francès, segle XIX, i a molts altres casos, quan no es té el cos incorrupte, es pot substituir, com a Santa Maria sopra Minerva a Roma, per la representació. La representació equivaldrà. No tindrà potser la mateixa posteritat, però equivaldrà. Aquí veiem el mateix dispositiu, però amb la santa representada. I en altres casos, com Sant Leon Bembo, doncs el mateix sant es podrà representar i exposar d'aquesta manera. Un altre exemple, els exemples són numerosíssims, tots en coneixeu, tots n'heu vist. Aquí un exemple d'època moderna, la Beata Maria Jesús de Toledo, a Cuerva, i aquí Santa Zita, a Lucca, és un exemple medieval molt cèlebre, i aquest que és un exemple molt interessant perquè és el cos de Santa Cristina, i m'aturo un segon en aquest per explicar-vos la vida convulsa d'aquests cossos, la vida convulsa. Recordo amb dues paraules que Santa Cristina va ser martiritzada a Tir el 297, aquí veieu l'exposició actual, al segle VII la porten a Constantinoble i allà l'exposen a l'església de Sant Joan Bautista. El 1252 els venecians s'emporten el cos i l'exposen a Sant Marco de Torcello. I allà comença una vida convulsa dins de la Llaguna Veneciana. És a dir, el 1252 és a Sant Marco de Torcello, el 1340 la porten a Murano, l'exposen a Murano, el 1435 us passo tots els debats al voltant de cada una d'aquestes transferències del cos, intervenció del papa, intervenció del clergat local, tot el que vulgueu, els feligresos i tots els devots que fan uns processos i unes exhibicions públiques d'hostilitat, etc. Deia, el 1340 Murano, el 1435 torna a Torcello, però a un altre monestir, a Sant Antonio, i el 1793 va a Venècia, a Santa Justina, i encara no s'acaba aquí. El 1810 arriba aquí, en aquesta església, que és Sant Francesco de la Vinya, els franciscans, i el 1960 s'instal·la en aquesta urna que veieu ara i que veieu aquí, molt com es veu en aquest retrat, aquesta és l'exposició actual, que d'aquell cos de Santa Cristina probablement ben poc en queda. Però aquesta és la història que acompanya a tot això que us estic explicant. És molt interessant. Un altre punt, el punt següent d'aquesta exposició temàtica que us estic fent, hem vist exposar la tumba, hem vist exposar el cos,
i ara veiem la representació del difunt. La representació del difunt, bàsicament, diríem, la podem resumir amb dos elements, exposar el retrat o exposar una inscripció. Hi ha un tipus de narrativitat, perquè aquí ens trobem amb unes imatges molt interessants des del punt de vista de la narrativitat medieval. És a dir, hi ha una narrativitat amb imatges, que és una batalla, una guerra, el que vulgueu, però hi ha una narrativitat amb una imatge sola. Representar un personatge sol és narrar la seva vida, narrar les seves gestes, narrar les seves proeses, les seves misèries. Això és narrar amb una imatge única, però és que hi ha tota una narració sense imatges. La narració sense imatges és la inscripció, és uns signes heràldics, això és narració sense imatges. Per tant, tot això, aquest món funerari ens permet de representar-ho. Aquí tenim el cèlebre de Tarragona, Òptim de Tarragona, i a l'època medieval, no tinc necessitat d'explicar-vos, la presència de tots aquests monuments que, diríem, fonamenten la seva narrativitat en l'exposició del cos i sovint, doncs, amb una inscripció o amb un element que ens ho mostren. Aquest és un dibuix, diríem, una representació del segle XVIII de la tomba d'Enric V de Luxemburg, que va morir el 1281, en coneixem tantes, però fixeu-vos bé a la narrativitat sense imatges que acompanya el personatge. És a dir, el personatge té la seva narrativa, la seva vida, i després aquí hi ha tot un sistema de narrativitat sense imatges. El tipus més normal de representació del difunt és aquest. Ara entrem en una temàtica ja entrem en el viu del tema que em tocava explicar-vos, però calia tota aquesta introducció de problemàtiques vàries per entendre el sistema. Ara entrem en els temes d'identitat, de representació, és a dir, representar-se un mateix sota els trets d'un altre. O sigui, assumir els trets d'un altre, potser més famós, potser que té una història, potser que ens hi identifiquem. Evidentment, no sempre ho podem, diríem, justificar, però ho podem endevinar. Per exemple, en aquest cas, això és una pràctica ja present en el món tardoromà, molt freqüent, en el qual veieu en aquesta escena de caça d'aquest cèlebre sarcòfag dels museus capitolins de Roma, ben evidentment el personatge central és una identitat. No sabem si és el mort o si és un personatge, però és un retrat d'un viu, com són retrats dels vius els altres personatges, els dos més joves a cavall, els dos de les extremitats, però sobretot el personatge central. Això és molt freqüent, però aquesta freqüència no sempre la podem documentar. En tenim molts exemples, però no sempre la podem documentar. En tenim exemples en tot aquest tipus de sarcòfags en els quals, aquest és un sarcòfag d'escenes pastorals en el qual el personatge principal, aquest no es veu gaire bé, però per exemple aquí ho veieu molt bé, aquests personatges són retrats dels difunts. Retrats dels difunts sota l'expressió d'un pastor que no porta aureola, no és ni el bon pastor, ni Crist, ni res de tot això, però a vegades, i per altra banda doncs l'altra dona, a dalt també veieu una altra manera de representar i l'element central més important, l'inscripció, que sovint era pintada i per això no la tenim pas sempre. Veieu el tipus de retrats, en aquests casos com aquest, són ben clars. El que no podem, perquè no tenim documentació, és saber si aquí el retrat és la dona, és l'home de la part central o un dels altres personatges, com s'estratifica la família a través d'aquests retrats, sigui de la mitologia, sigui de la història santa. És a dir, molt sovint ens trobem en casos com aquest i com d'altres en els quals el difunt s'ha fet representar sota els trets facials i físics de Crist o d'algun altre personatge bíblic important. Tenim aquests exemples que ens demostren també la importància del retrat. La importància del retrat és essencial. No cal tampoc entendre, perquè és difícil d'entendre, que aquí el personatge principal al qual la dona dedica aquest famós sarcòfag dogmàtic del Vaticà tingui un format molt superior a la figura de Crist mateix, que està representada en les diverses escenes del Nou Testament. Tenim
Ara, doncs, podem passar ràpidament en aquesta, diríem, fase, no fer-se representar sota els trets d'un altre, sinó transformar el retrat. Transformar el retrat, en tenim molts exemples. En aquest cas, veieu, és un cas cèlebre de Mòdena, avui està murat a la Torre de la Guirlandina, un relleu funerari dels més característics del segle I, que a inicis del segle XII es transforma en uns retrats de la ciutat, uns retrats monumentals públics. Això era una estela funerària, no s'ha tocat la inscripció, per tant, a vegades ja ho veureu, es transforma en inscripció, no s'ha tocat la inscripció, però s'exposa uns retrats retocats, és a dir, el gust i la moda d'aquests retrats s'han adaptat al moment contemporani. Ja us he dit al començament que no tinc sempre explicació per a aquestes intervencions. El fet que les constatem, aquí en teniu un exemple molt clar, és un detall de la imatge precedent, aquí teniu un altre detall d'aquesta imatge precedent, però els casos són molt numerosos. Per exemple, en sarcòfags com aquest, de portes de ciutat que li diuen, doncs aquí també els retrats han estat retocats en estil del segle XII, més tardà en aquest cas, i fins i tot qui coneix Trieste i ha anat a San Justo recordarà aquestes esteles funeràries morades a la porta d'entrada, com si fossin els mesos de l'any en un portal d'església romànica. Doncs, en aquest cas, la utilització d'aquestes mateixes esteles funeràries que hem vist fa un moment a Mòdena en un context civil i que aquí veiem utilitzats a l'entrada de l'església en un context religiós. No les puc interpretar perquè cap inscripció em diu com es veien aquests personatges i a què feien referència quan es van instal·lar a la porta de San Justo a Trieste. En un detall d'aquests mateixos personatges, no s'ha tocat la inscripció té un valor d'antiguitat, té una qualitat molt forta, la inscripció romana, la inscripció antiga, no s'ha tocat, simplement s'ha tallat de manera d'adaptar-lo a aquest lloc. No us ho puc explicar el per què. La substitució de personalitat. Arribem ara a la substitució de personalitat. La substitució de personalitat es pot produir de diverses maneres, és a dir, utilitzant tal qual el sarcòfag d'un altre, fent-lo idèntic, per exemple, fent-lo fer idèntic, o, en alguns casos, simplement pel poder, diríem, el poder històric, el poder mitològic, el poder fins i tot molt simbòlic del material. Entre els materials que a l'edat mitjana es consideren més simbòlics des del punt de vista del poder, més simbòlics, per altra banda, per la dificultat de trobar-ne, és el pòrfir. El pòrfir no s'explorava en les pedreres d'Egipte des de la final del món antic, al segle VII o VIII màxim, i per tant tot el pòrfir verd o vermell que circula a l'edat mitjana per Occident és pòrfir de recuperació. És fàcil de fer els placatges de l'església de Sant Marc de Venècia perquè, vull dir, es poden tallar columnes, o dels paviments de Roma es poden tallar columnes i es poden anar fent. Però, evidentment, trobar aquest tipus de material per fer-se una tomba, en el cas prestigiós de les tombes de pòrfir dels reis normands de Sicília, per exemple, doncs és un prestigi enorme, lligat, veieu que en aquest cas no solament és tan lligat al material que no cal explicar-ho, i no hi ha ni inscripció ni retrats. Aquí estem davant de la tomba de Guillem I a Monreale, que es presentava així encara a finals del segle XVIII, aquest és un dibuix de 1811. Fixeu-vos el simbolisme antic que corona aquesta recuperació tan important de material. És igual que hagin treballat la tomba en època romànica per dir, però la idea és aquesta, la idea és la pica que està conservada, antiga, òbviament, a la Vila Borghese de Roma, la idea és la banyera que està reutilitzada com a base de l'altar a Sant Bartolomeo all'Isola a Roma, romana, òbviament, o encara la tomba de Clement XII al Laterà, a la Capella Corsini. Per tant, ens trobem davant d'un univers que utilitza l'antiguitat per les qualitats del material. Aquesta és una
diríem, una manera de substituir la personalitat o una manera de incorporar aquesta personalitat del material, aquest prestigi del món antic, aquesta riquesa que va lligada en la qualitat d'imatge d'aquest material. Aquesta és la tomba de l'emperatriu Constança, en aquest cas sempre a Palerm, en aquest cas. I, evidentment, ara, amb exemples menys prestigiosos, no sempre prou ben documentats, veurem un cert nombre d'exemples, alguns molt característics, perquè hi ha diverses maneres d'utilitzar el sarcòfag precedent, o sigui, de substituir la personalitat, una pel material, ja us ho he dit, dues per les imatges, o sigui, es vol recuperar un seguit d'imatges que hi són, i tres, la personalitat de qui tenia aquella tomba. O sigui, hi ha tres elements essencials per recuperar i substituir la personalitat d'un altre. A la catedral de Salerno hi ha una exposició pràcticament d'aquest fenomen que us estic explicant. Hi ha una sèrie de tombes, tant a l'atri com a dins, que són, diríem, que il·lustren d'una manera molt forta aquest sistema. Veieu que en aquest cas, doncs, en època en aquest cas molt posterior, s'hi ha afegit una inscripció a la part baixa. Aquí la substitució és total perquè no s'han tocat els retrats de la part central i, per tant, ens trobem davant d'un fenomen que potser, ho veureu d'aquí un moment, en alguns casos així és, potser deia la tapa de la tomba explicava tot. En veureu alguns en els quals això succeeix. Aquí en tenim una altra, en la qual, veieu, la substitució de personalitat s'ha exercit amb la presència, amb l'afegit d'aquests dos escuts, sarcòfag antic molt característic, no cal que us ho expliqui, però veieu els dos escuts que s'han introduït en les parts laterals per substituir la personalitat, per fer entrar la nova personalitat. Aquest és un sarcòfag molt important, que és el de Roger I de Sicília, a Nàpols, un sarcòfag del segle III molt important, que a començament del segle XII, Roger mor el 1101, adopta aquest sarcòfag. Estem en el moment en el qual possiblement aquest sarcòfag s'inspira d'un altre que veureu, que és el de Gregori VII a Salerno, que és una miqueta anterior. Tot això se situa al voltant, diríem, del fenomen de Monte Cassino, aquest fenomen de recuperació del món antic tan important, que contràriament a altres historiadors de l'art jo no situo per res en relació amb la reforma gregoriana, però sí que situo en relació a una recuperació i una voluntat de prestigi. Vull dir, quan a Monte Cassino Desideri decideix de fer aquella basílica, doncs organitza una gran expedició a Roma, però només per recuperar material, per recuperar columnes, per recuperar marbre, per recuperar tot aquest material, que a més de tenir la importància de la qualitat del material, té tot el simbolisme afegit del que representa del món antic. Aquest és un exemple molt clar. Aquesta tomba va ser va ser exposada a la Trinitat de Mileto. La Trinitat de Mileto és aquella famosa església que avui no existeix i, per tant, és potser un dels primers monuments de la dinastia, en tot cas, de Sicília, que posen en escena aquesta recuperació del món antic. Aquí no ho veieu en aquesta foto, però simplement el sarcòfag no s'ha tocat, és tal com era en el sarcòfag antic, només en les parts laterals aquí, en les parts laterals d'aquestes acròteres de la part alta, s'han integrat unes creus i potser també trobeu aquí aquest afegit, ara això serien ja qüestions de detall, aquest afegit, veieu, d'època medieval. Però simplement el tenim bastant ben documentat, aquest sarcòfag. Altre fenomen és la inscripció que se situa en un sarcòfag en un moment determinat. Us dic de seguida, atenció, aquesta inscripció és molt posterior. Aquesta inscripció no és medieval, però estem davant del sarcòfag de la catedral de Palermo de Constança, estem davant d'aquest sarcòfag i ens trobem amb una escena de cacera. Aquesta és lligada, òbviament, la dona de Frederic II i, per tant, 1222, la seva mort, ens trobem davant d'un fenomen molt particular. Primer de tot, sorprèn que per un sarcòfag femení
s'hagi escollit el que és el tema essencial de la virilitat masculina, que és la caça, la cacera, no? Però tampoc ens ha de sorprendre tant, perquè Baudry de Bourgueil, quan descriu la cambra, l'habitació de dormir de la comtessa de Blois, Adela, la filla de Guillem el Conqueridor, doncs ens explica tota una iconografia que és en realitat el brodat de Bayeux, per tant, una iconografia realment masculina. Però bé, en aquest cas ens pot sorprendre, no només pel tema que recuperen per un sarcòfag femení, sinó també perquè no el toquen, és a dir, no adapten res. El sarcòfag era tal qual. La inscripció que veieu, les dues inscripcions, són molt posteriors. La frontal és del segle XVIII, l'altra potser la petita de dalt una miqueta anterior, però en realitat són inscripcions una mica posteriors. A veure, la tapa, a més d'aquest sarcòfag, és contemporània de la caixa, però no ve del mateix sarcòfag. Per tant, en un cert moment hi ha hagut un transferiment, que veureu després en conclusió, un cas meravellós a Hongria d'aquests transferiments. La tapa no ve d'aquest sarcòfag, però és de la mateixa època de la caixa. Aleshores, el cas aquest de Constança és molt interessant, no s'ha retreballat, diríem, en època de principis del segle XIII aquesta escultura, i s'ha deixat tal qual i no us ho sé explicar, simplement ho constato. En altres casos, com aquí, ens trobem amb una adaptació, veieu la recuperació del sarcòfag tal qual, del sarcòfag antic tal qual, probablement la inscripció central, potser en pintura, venia, diríem, explicant-nos alguna cosa, la part superior s'hi ha introduït l'element referencial que és l'heràldica. Aleshores, fer-se seva una tomba, doncs, implica diverses coses, bàsicament 4 coses. Fer-se seva una tomba. Ara hem parlat d'utilitzar tal qual la tomba, ara parlem de fer-se seva una tomba. 4 coses, deia, i adaptar-la. Vol dir 4 coses, bàsicament. Una nova inscripció, n'hi haurà prou. Adaptar la iconografia, n'hi haurà prou. Sobretot l'heràldica, això canviarà profundament la personalitat. I, evidentment, el fet superior que domina tots els altres, instal·lar el seu propi gisant. Ara en veureu alguns exemples d'aquestes, diríem, reutilitzacions de tombes en les quals s'introdueix la seva pròpia personalitat adaptant-lo. I tornem a aquella tomba molt massa sovint oblidada que es troba a la capella de Santa Restituta, que és l'antiga catedral romànica de Nàpols, que es troba a l'interior de la catedral actual, i en la qual aquest sarcòfag molt interessant, fixeu-vos bé de quina manera s'ha deixat tota la iconografia, només s'ha introduït allà on hi havia el retrat del personatge o la inscripció, s'ha introduït el símbol heràldic. I aleshores, en la part superior s'hi ha introduït una inscripció. Aquí teniu el detall del retreballament de la part central, no s'ha tocat en absolut tot el reste de l'iconografia, i aquí està el model, no? Aquest és el model d'aquest tipus de tomba, oi? Aquí teniu el model i diríem, la utilització medieval d'aquell model, tal qual, simplement canviant l'element central. Ho deia que a la part superior s'hi ha introduït una llarga inscripció i una sèrie d'elements heràldics que fan referència a tota una història i a tota una narració sense imatges. Aquesta és l'altra part de la inscripció, vaig de pressa perquè no les podem comentar detalladament cada una d'elles, i deia l'últim element de clara imposició d'una adaptació de personalitat és instal·lar al damunt de la tomba tal qual la seva imatge. En aquest cas, a més, el símbol heràldic s'ha situat en la part, diríem, inferior del sarcòfag, a la paret lateral, com veieu. D'aquests casos en tenim moltíssims, és a dir, moltíssims en els quals trobem el sarcòfag antic tal qual i la instal·lació, l'apropiació d'aquest sarcòfag antic. El que no podem explicar sempre, perquè no coneixem tampoc les raons en cada cas, és de quina manera s'adaptava aquesta iconografia antiga al personatge. En alguns casos sí, perquè hi ha escenes de batalles, com us en ensenyaré algunes, però generalment el sarcòfag antic s'utilitza pel seu prestigi, pel seu cost. Hi ha, en època medieval, els
tallers especialitzats en reventa de sarcòfags, i doncs en estocar aquest material, tenir els estocs a punt i després passar a realitzar aquest tipus d'adaptacions. Veieu, els casos són a vegades fins i tot molt sorprenents, perquè aquí es pren en consideració un sarcòfag amb retrats i s'hi situa sobre una inscripció monumental, per altra banda, amb la heràldica nova que l'acompanya. Però el sarcòfag ve utilitzat tal qual i, per tant, aquí tornem a la introducció. És a dir, sorprèn i difícil d'explicar, diríem, la utilització d'una tomba d'una altra en la qual ni tan sols es cancel·la la personalitat del precedent, de qui l'ocupava precedentment. Aquí teniu la inscripció i l'heràldica que acompanya la inscripció, un altre detall, i això ens porta a, diríem, aquest fenomen d'ampliació d'això que estem dient, que consisteix a integrar el passat en un nou monument. O sigui, integrar el passat en un nou monument és aquest pas que estem fent ara cap a això que podem veure amb modèstia aquí, però que veurem més solemnement aquí, integrar el passat en un nou monument i que podem trobar en molts exemplars. Aviam, aquí ens trobem en què aquesta integració del passat en un nou monument, aquesta sí que va més enllà de l'edat mitjana. I va més enllà de l'edat mitjana de diverses maneres. La primera és aquesta. Durant el període del Renaixement, a vegades ens costa molt de saber si és una creació total renaixemental o si és un retoc d'uns elements precedents. Aquí tenim un primer exemple d'aquesta integració d'un passat en un nou monument que a vegades consisteix, com sobretot en període barroc, a reconstituir una nova creació a partir d'aquesta integració del passat. No s'us escapa el paral·lelisme de la tomba principal, que està dins d'aquest nou monument, amb tot allò que hem vist abans. Aquesta integració pot tenir diverses formes. Ens trobem davant de la tomba de Luca Savelli, aquesta és la de la moll de la dona de Luca Savelli en la catedral de Santa Maria in Araceli a Roma. Aquest personatge és molt sorprenent en el cas que estem estudiant perquè, veieu, ens trobem aquí amb un sarcòfag molt característic d'aquest període i d'aquesta zona romana, amb aquests mosaics, diríem que l'heràldica està representada en mosaics, és la tomba, com us deia, de Joanna, de la dona de Luca Savelli, Giovanna Aldobrandeschi, i estem a finals del segle XIII, però curiosament, un papa es fa instal·lar, o l'instal·len, no ho sé. El fet és que aquesta tomba porta el gisant d'un papa, d'un Honori IV, que va ser transportat a l'Araceli al segle XVI. És a dir, el segle XVI, en aquest cas, es transporta del Vaticà a l'Araceli el gisant del papa i se situa al damunt d'una tomba de la qual no es toquen els escuts heràldics. És molt sorprenent, però és així. I en aquest cas una tomba de dona i amb els escuts heràldics d'aquesta senyora. Per tant, quin concepte mental podia al segle XVI portar a aquesta transformació? La tomba, en canvi, de Luca Savelli és molt coneguda, però, evidentment, també, en aquest cas, encara estem més a prop de nosaltres, encara que no ho sembli. Aquí la reconstitució és del segle XIX, és a dir, la reconstitució dels escuts i de tot el muntatge és del segle XIX, en base, probablement, per alguns dibuixos conservats del segle XIX, en base al que era la sepultura de finals del segle XIII, que adaptava uns elements antics i el sistema medieval romà dels escuts en mosaic. Però és del segle XIX, aquest muntatge de la tomba de Luca Savelli a Santa Maria in Araceli. I ens porta encara més a prop de nosaltres en els muntatges museístics, és a dir, ens trobem en els museus arqueològics amb aquest sistema que en el fons representa exactament tot el que hem vist, però és un muntatge probablement dictat en aquests casos per les necessitats d'espai, però que donen una imatge, en aquest cas encara més falsa, del que podia ser aquesta tomba de dos moments diferents, muntat així per necessitats de presentació museística. Arribem a la conclusió, copiar totes aquestes maneres de fer per arribar a una conclusió
us presentaré simplement dos casos. Abans de presentar-vos els dos casos, us vull recordar, sense aturar-m'hi, us vull recordar un dels casos principals que he recordat en introducció i que ara desitjo també recordar-lo en conclusió, que és el cas de Saint-Denis, la reconstitució del Panteó Real de Saint-Denis. És a dir, una fantasia no contemporània, una fantasia medieval sobre el passat del país, una reconstitució de la història. Reconstitucions de la història en tenim moltes, més o menys serioses o més o menys, diríem, fantasistes, i algunes d'elles molt medievals. Us ensenyo, com conclusió només, dos casos concrets. Un és el cas napolità, el cas de Nàpols. El cas de Nàpols, en el qual tenim dos conjunts. Nàpols, curiosament, tot i la gran quantitat de tombes conservades, de sarcòfags esculpits, etc., els sobrans de Nàpols no tenien costum de fer-se enterrar amb sarcòfags monumentals. La noblesa de la ciutat sí, però els sobrans no. Els Anjou, quan arriben, doncs s'instal·len a Nàpols i constitueixen no ben bé un panteó. S'ha pensat que constituïen un panteó, però en realitat no és així. Entre les dinasties reals de l'edat mitjana europea, l'angevina, la dels Anjou, que arriben a Nàpols el 1266 i fins a l'arribada d'Alfons el Magnànim el 1442, doncs els Anjou donen una particular importància a les sepultures dels membres de la família real, però curiosament no desenvolupen la idea d'un panteó real. I aleshores, a partir del regne de Carles I, la ciutat de Nàpols es va transformant perquè és la seu administrativa d'un regne que arriba gairebé fins a Jerusalem. I, diríem, paral·lelament a una arquitectura sagrada i als llocs necessaris per l'administració de la cort, doncs arribem en el tema de les sepultures, d'aquesta cultura funerària de la posteritat, que vol dir també cultura de la història. Es pensava fins fa poc que la principal capella sepulcral a Nàpols era la capella dedicada a Sant Lluís de Tolosa. En realitat, construïda en un any una miqueta anterior al 1326, en la part, diríem, septentrional del transsepte de la catedral. Però avui dia que s'han estudiat, ara s'han publicat els documents de manera seriosa i documentada a part dels històrics, sembla molt que no hi hagués mai hagut una proposta real a Nàpols per la creació d'un lloc únic de sepultura i que tot el que veiem avui sigui el resultat d'anar-se afegint tombes a una catedral i a Santa Chiara, a la catedral i a Santa Chiara. És evident que quan els documents expliquen això ens fan canviar la visió que teníem de les voluntats reals. Tots pensem que qualsevol d'aquestes dinasties medievals tenia com a finalitat primera el crear un panteó. En el cas dels Anjou de Nàpols, no. I el panteó que nosaltres ens pensem que és, en realitat, és només l'afegit d'una sèrie de tombes. En el cas de la catedral, en el moment que es tanca l'obra de la nova catedral gòtica dedicada a la Verge Maria, cap al 1313, les tombes, les sepultures dels reis es trobaven, és a dir, les que havien estat enterrats a la catedral, és a dir, Carles I, mort el 1285, el seu net, Carles Martel, mort el 1295, i la dona d'aquest, Clemença d'Habsburgo, mort el 1295, es trobaven encara a la catedral antiga, que era la capella lateral de Santa, que estava dedicada al Salvador aleshores i que avui és la capella de Santa Restituta. S'hi van estar fins al 1333, ara ho sabem perquè s'han publicat els documents. S'hi van estar fins al 1333, quan va arribar a Nàpols Carles I d'Hongria. I va produir un canvi radical, Carles I d'Hongria, quan va arribar tornant-hi 30 anys després d'haver sigut nen a Nàpols. I aleshores va ser Carles I que va fer transferir aquelles tombes. En el cas de Santa Chiara, que veieu aquí, és també el mateix, és a dir, aquí tenim les tres tombes, Robert d'Anjou, el seu fill Carles de Calàbria i la dona d'aquest darrer, la Maria de Valois, i també la filla Maria de Durazzo. Estem sempre en el segle XIV, primera meitat i una miqueta de la segona meitat. Això no és un panteó, és simplement l'afegit
d'unes tombes al costat de les altres. I això ens dona una idea, en aquest cas, d'uns muntatges una mica diferents dels que hem estat estudiant fins ara. L'últim cas que us presento, per tancar la conclusió, és el d'aquestes tombes de l'antiga catedral de Iula Fehérvár, que avui és Alba Iúlia, avui a Romania i en època medieval Hongria, que són les 3 tombes de la família Hunyadi. Si us les ensenyo és perquè això ens demostra el poc que sabem quan ens trobem davant d'una d'aquestes tombes. És un cas particularment interessant. Quan parlo de la família Hunyadi, estic parlant de la família del rei Maties Corvinus, o sigui, estem parlant de la segona meitat, globalment, del segle XV. Ens trobem amb la tomba del pare, Johannes Hunyadi, del governador d'Hongria. Ens trobem amb la tomba del germà petit, János Hunyadi, i ens trobem amb la tercera, Ladislaus Hunyadi, és la tercera d'aquestes tombes de la mateixa família. Us les ensenyo molt ràpidament, sense gaires comentaris. La primera, aquesta que veieu aquí, és un cas molt senzill, una tomba excepcionalment tallada en un únic bloc de pedra, i és la de János Hunyadi, el més jove. La tomba central, que és aquesta, és la més important avui dia, el monument del governador. En el sarcòfag ens trobem amb 2 escenes de presoners i de guerra. Les extremitats curtes s'han perdut i la tomba, la part superior, el tap de la tomba, és una figura que, per l'estil que veureu ara mateix, aquest és l'altre costat d'aquesta mateixa tomba, una altra fotografia, i la part superior és un jacent del segle XVI amb l'estil molt característic del segle XVI. La tercera és la que veieu allà al fons, només té avui conservat la figura jacent, una figura és Ladislaus Hunyadi, una figura molt característica d'aquella regió. Aquí el divertit d'aquest cas és que originalment aquesta part superior d'aquesta tomba, la de Ladislaus Hunyadi, anava amb les 2 escenes de batalla que avui es troben en la tomba central. Això avui ho sabem per les inscripcions i per uns documents que ho han demostrat. És a dir, ens trobem amb una tomba que en un cert moment s'ha desplaçat el tap d'aquesta tomba, a l'intern d'una mateixa família s'ha substituït, utilitzant la caixa, s'ha substituït el jacent durant el segle XVI, probablement aquesta substitució es fa després. Us volia esmentar en conclusió, només senzillament, aquest exemple molt característic i molt poc conegut, per dir-vos les dificultats que tenim a entendre que dins d'una mateixa família es produeixi un fenomen com aquest. M'aturo aquí sense conclusió perquè em sembla que ha quedat prou clar amb aquests exemples que us he mostrat. Us agraeixo molt l'atenció i, sobretot, m'interessa dir que en aquest cas ens trobem davant d'unes substitucions de personalitat molt difícils d'explicar en períodes més recents, que gairebé no existeixen en el dia d'avui, molt pocs casos poden ser documentats, però en l'època medieval i en els segles immediatament posteriors, aquestes maneres de substituir-se a la personalitat d'un altre són prou variades. Moltes gràcies.